Si estàs escoltant aquest àudio, possiblement has trobat un moment de descans per poder cuidar-te enmig de tanta feina. Aquests dies, en què les jornades es fan dures i interminables, en què les situacions de les persones que et toca atendre i acompanyar són tan doloroses i que no tens ni un minut per escoltar-te i deixar-te sentir, per atendre tot allò que sents i poder-ho digerir, et proposo que t'agafis un breu espai de temps per poder cuidar-te. Perquè és cuidant-te que podràs seguir cuidant. Aquest és un moment per tu. Per poder escoltar-te i cuidar-te. Busca un lloc tranquil i seu de manera còmoda, amb els peus a terra i l'esquena ben recolzada. Tanca suaument els ulls i centra la teva atenció en la respiració, prenent 2 o 3 respiracions profundes. És possible que al fer-ho t'apareguin un munt d'imatges o de pensaments al cap. És natural que hi siguin. Demana'ls que et deixin una mica d'espai per tornar a centrar l'atenció en la teva respiració. I observa com entra l'aire dins teu. Sent com l'oxigen va arribant a cada racó del teu cos. I nota com els teus peus estan en contacte amb el terra. Pren consciència de la teva columna vertebral i nota com la teva esquena està ben recolzada. Nota el teu cos sostingut. I mentre segueixes respirant pausadament, deixa't sentir tot el que hi ha present en tu en aquest moment. Potser hi ha algunes parts de tu amb preocupacions en forma de tensions, pensaments i imatges. Fes-los saber que ara tens un moment per escoltar-les i convida-les a mostrar-se. Demana'ls que ho facin a poc i que baixin d'intensitat perquè puguis escoltar-les sense desbordar-te. Potser hi ha algunes parts de tu que tenen esperança i desitgen que tot això s'acabi aviat, que volen ser útils i cuidar a tothom. Potser hi ha algunes parts de tu amb tristesa, frustració, impotència i sentiment d'injustícia. Convida-les també a acostar-se i mostrar-se. És natural que hi siguin perquè la pandèmia que estem vivint és molt complexa i difícil d'abordar. Potser hi ha algunes parts de tu que se senten satisfetes per la feina feta i per la solidaritat entre companys de feina. Potser hi ha algunes parts de tu enfadades o amb ràbia. Permet-les estar. Té tot el sentit que hi siguin perquè la situació és molt complexa i difícil d'entendre. Potser hi ha algunes parts de tu que tenen por i se senten desbordades per la incertesa i la magnitud del que està passant. Potser el cansament et pesa i et dificulta seguir. Respira, deixant-te'l sentir. Accepta tot el que hi ha en tu i agraeix-li que ara es pugui mostrar. Assegura-li que aniràs buscant moments
per escoltar-te i cuidar-te. El que hi ha està bé i ara tens un moment per abraçar-ho, per abraçar-te i cuidar-te. Mica en mica, ves visualitzant un lloc, real o imaginari, on et sentis segura i tranquil·la. Observa amb calma tot el que t'envolta i nota com a mesura que hi vas entrant, el teu cos es pot anar relaxant, preparant-se per descansar. Deixa que la seguretat, la calma i la pau que hi ha en aquest espai t'abraci. Respira suaument i queda-t'hi el temps que necessitis. I quan et sentis preparada, a poc, sense presses, ves obrint els ulls per anar tornant a l'aquí i ara. Utilitza aquesta meditació tantes vegades com vulguis i necessitis.